aquí estan com els primers jugadors que estic. Aquest és el que ha fet la que va guanyar l'any passat. Hola, que tinc gràcia. Sí. Avui i demà menjarem bledes. Ha tocat un ratet, deia. Sí, l'ha fet aquí davant amb el col·lo. Hola. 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 Nena! Ah, hombre, clar, això ja ho sabem tots, però bé, no? És que no n'hi ha hagut ni una. N'hi ha hagut ni una. Què? Hola, tia, que no sé si és quasi una tragèdia. Ah, perdona, nena. Escolta. La lentitud de la connexió li ha agafat un intento. Con es papi, i el dia de la setmana que ha fet canciones similares a les que más te gustan. Con la lista de descubrimiento semanal. Però recuerda, la playlist cambia cada setmana. Así que si te enamoras de una canción, guárdala. Toca en el radar para saber más. Oi, te'n deixo això aquí. No et mous pas d'aquí, tu. Està bé? Anirem a posar l'aigua. Aquí hay uno en la plaza que se parece que ha llegado de los puestos de la ayuda de Catedral. Fets amb els canons. Sí, clar que es nota. I quan el menges també el notes perquè trobes el... Però el faig a mi aquí, no hi ha. Jo també, eh? No va, jo així no ho vaig. Però l'olor el reconeix perquè quan m'esteres... Aquest bombó és per gràcia. Aquests, no. Aquests tenen el jurat. Ara hi anirà, un darrere l'altre hi anirà, i després d'aquí una mica podreu costar-los a tots. Llavors sí que ens quitarà la gana. Bueno, marxem. Què, com va això? Molt bé. Mira, noi. Bona, creixeu-ho. Perquè ho sàpiga tothom, si veu de taquicàrdia, ho sàpiga que t'ha de pagar. Hi ha tovallons aquí, no? Tu que la tens a casa ja li pots dir. Marc, has d'estar tot això. No passeu sense tastar, eh? Ja no, ja no. Tu no tastes? Sí. I tu tampoc tastes? Sí. Avui encara és de la creu. O quan ha dit el primer cop que estava a la carretera sortida de casa? No tinc el Gerard. A la Rodonella diu que estàvem parats. No, diu que hi ha una gestada. Ah, veu. Allà hi ha hagut. No, no, no.
Gracias.